11 cops. 11 cops em va costar a mi treure el carnet de conduir. Clar, evidentment, confiança cap ni una. Però bueno, jo vaig fer un congrés a Lloret de Mar, perquè l'agència tenia nivelazo i vam fer un congrés i tal. Bueno, jo feia anys que no portava cotxe, per què? És que era impossible. Jo posar-me a la cartera realment era una cosa, jo diria, hasta molesta. Total, que les senyores, hi havia unes senyores que eren les dones dels ponents, que hi havia uns ponents holandesos, i diuen, han de baixar algú que les baixi allà a Lloret de Mar, que surt a l'autobús perquè van a fer el City Tour de Barcelona i tal. Jo, que estava allà en el meu Hospitality Desk, que és el despatxet on fem totes les coses, dic, que les baixo jo? Cap problema, les baixo jo. I llavors un pobre innocent d'allà del Congrés em diu, que saps conduir? Dic, i tant. Diu, doncs et deixo el cotxe meu. Dic, i tant. Agafo el cotxe, surto. L'hotel aquest és un hotel que el més maco que té és el jardí, perquè és un jardí que fa així totalment curves, un jardí treballat de molts anys, bé. Jo m'assento, em poso les Netherlands, una aquí, dos a darrere, totes sentades, jo no sé què cony vaig fotre, perquè la veritat és que... Elles contentes, com les Heidis, però jo no sé què vaig fotre, tenia que fer marxa enrere, perquè clar, per sortida, i en lloc de marxa enrere vaig fotre marxa la primera. Colló! Vaig començar a anar per sobre del jardí centenari, em vaig carregar arbres, magnòlies del Perú, cactus d'Ipanema, jo què sé el que vaig fotre. Bueno, les iaies, aquestes iaies, amb el cabell així tieso, elèctric, i anaven dient, no, Lola, no, relaxing, we go to swimming pool, hotel, no, Barcelona, no. Elles tres abraçadetes i jo, bam, saps? Jo, vinga, muntanyetes, i a més, clar, més nerviosa cada vegada, ja la segona, per anar més de pressa i tal. El porter de l'hotel, corrents com una gacela, va venir i es va fotre davant del cotxe per parar-me. El dueño del cotxe, ni te digo les mirades que em va fotre, perquè es cagava amb tot. I va vindre també corrents i tal. I llavors ve el dueño i va i diu, frena! Frena! Hòstia, jo freno, jo, clar, com estava en pendent, dic, i ara què faig? Diu, sortir d'aquí, sortir, algú que la tregui. A totes les Netherlands, me too, I go, perquè clar, en pendent les iaies estaven cagades, però cagades. Total, que primer surto jo, el porter em posa el peu a sobre, clar, em posa el peu a sobre, jo surto, tranquil·lament, em vaig, entra el porter, les ladies continuen a cridar, i el porter va dir, no us preocupeu que us porto a la piscina, que és l'únic que voleu. Bueno, aquell home va retornar al carrer, i sí, van d'això, a mi ningú em va fotre cas, jo me'n vaig tindre que anar a peu per tots els montículs que havia destrossat, doncs jo, molt digna, vaig dir, a mi què? I me'n vaig anar, i jo allà per la muntanyeta, doncs vaig sortir, i torno, arribo a l'hotel, em torno a sentar, digna, però totalment digna. A veure, que les comidas este mediodía... Jo digna perquè jo era una professional, jo era una professional. A mi em podien fer el que volguessin, però jo era una professional de la meva feina. Que no portava cotxe, per què? És que era impossible, jo molesta. Total, que les senyores havien... han de baixar algú que les baixi allà a Lloret de Mar, que surt a l'autobús. Jo què sé el que vaig fotre. Bueno, les iaies, i a més, clar, més nerviosa cada vegada, ja la segona, per anar més de pressa. Vaig dir, sortir d'aquí, sortir, algú que la tregui. A totes les Netherlands, jo digna perquè jo era una professional, jo era una professional. Escolta, Lola, i a part... Seu. Sí, home, seu. I era la venta forta, i bueno, què passava? Que a Madrid hi havia l'Igor, perquè s'ha de dir així, em truca el dissabte el Loro, Lora! I jo, sí, Igor, dime. Va a Rusia. Jodas, no jodas, Igor. Que se va mañana. Le digo que se va el jueves, por favor. No problem. Manda huevos, tu. Pues jo allà, i arribo a l'aeroport,
comença, perquè clar, jo havia vist la foto i era la típica, aquella que portava, a més jo me l'imaginava, d'aquelles típiques solteres que totes les veïnes, ai, Mercè! De l'època, abans de la perestroika. Bueno, que em coneix. Dic, home, dic, pels passaports, els visats, tinc una alegria que donar-li. Diu, ah, sí? Sí, dic, vostè no se'n va avui, el dijous. Vostè marxarà el dijous. I sap per què? Perquè vostè coneix Budapest? Diu, no. Bueno, escolti'm, és el moment ideal per anar a Rússia. Dic, bueno, pues ja l'he dit que veig i tot això ja anava una miqueta més pla, ja no anava el capet tan crepat. Jo dic, hòstia, s'ho ha cregut que se'n va a Hongria. Sí, arriba allà el meu problema. Dic, senyora Navarro, vostè i jo sempre li estic donant alegria. Bueno, senyora Navarro, té la sort de no marxar avui. Diu, això ja m'ho vaig el diumenge. Miri, el vol ara surt amb retard. A l'hotel a Moscou és a les 4 del matí. Altre viatge. Vostè no pot anar a Budapest amb aquestes condicions. Vostè se'n va el diumenge. No hi ha solució. Com... L'hora! Venien tota la resta de tots els que hi podien anar. A Rússia, pobrissona, mai oblidaré a la Mercedes Navarro. I segurament a casa també hi ha molta gent que li agrada a info@canalcatalà.com o si no, ens podeu... La Mercedes Navarro, Hòstia, tu. Mare que em va parir. És que no. Normal, vinga, normalet, vinga. Elvis, Let Me Tender. Let me go.